Si estem treballant a calc i volem canviar la llengua de la interfície, el que hem de fer és anar a Eines, Opcions, vindre aquí a mà esquerra a on posa Configuració de la llengua, Desplegar, i a on posa Llengües, a la interfície d'usuari, hauran de posar la llengua a la que volem passar la interfície. En cas de que al menú no apareguin unes altres llengües més que aquella en la que tenim configurada ja la nostra interfície, pot deure's bé a la versió que estem fent servir del programa o al nostre sistema operatiu. El que haurem de fer és tornar a la pàgina de LibreOffice i descarregar el programa en la llengua que ens interessi. És molt important que a la configuració local deixem bé castellà o bé català, perquè d'aquesta manera es respectaran els signes de puntuació que nosaltres fem servir per als números, és a dir, el punt per al separador de milers i la coma per al separador de decimals. Un cop el tenim, premem d'acord, ens demanarà que reiniciem el programa perquè s'apliquen els canvis, tanquem doncs, tornem a obrir i ja podem veure que tot el menú i tota la interfície estan en llengua anglesa. Anem a veure algunes de les possibilitats bàsiques de format que s'ofereixen els fulls de càlcul. Per començar, els llibres de càlcul normalment estan dividits en fulls. Aquí tenim el full primer, segon, tercer, podem crear nous o els podem, per exemple, reanomenar. Per suposat, també podem esborrar fulls. Anem al primer full de tots i anem a treballar amb aquestes dades que tenim aquí copiades. El primer que anem a explicar és com combinar cel·les, és a dir, com ajuntar-les. Per exemple, aquí tenim un parell de cel·les i anem a fer que es converteixi en només una, prement aquest botó. Ara veiem que només és una cel·la i, per suposat, tornant a prémer, podem tornar-los a l'estat original. També podem fer el mateix des de Format Merge Cells. A continuació, imaginem que tenim aquestes d'aquí i volem fer exactament el mateix però en sentit vertical. Aleshores el que fem és seleccionar tota aquesta columna i convertir-la en una sola cel·la. Anem a agafar aquesta taula i anem a donar-li una miqueta de format. El que fem és seleccionar-la, seleccionar totes les dades i amb el botó dret, anant a Format Cells, i anem a posar-li, per exemple, algunes vores. Anem aquí i jo sempre recomano començar per el grossor que ens agradaria que tinguessin les vores interiors. Imaginem, per exemple, que ens agradaria que fos una amplada molt fineta, com aquesta que tenim aquí. Doncs el que fem és premer aquí, li donem OK i automàticament veiem que tenim aquesta vora tan fineta per totes les cel·les, per separar totes les cel·les. Ara imaginem que ens agradaria que la vora exterior fos una miqueta més grossa. Aleshores el que fem és triar, seleccionar tot, botó dret, Format Cells, ampliem la grandària de la línia perquè es vegi bé, anem a posar un 0,80 i prement aquí, en el botó dret, el que anem a fer és posar-li la vora aquesta una miqueta més grossa només a la vora exterior. Fem així, cliquem OK i ja el tenim. Podem també, per exemple, centrar una miqueta el text. Posem, per exemple, una negreta a la capçalera de les columnes i podem fins i tot canviar-li el fons. Botó dret, Format Cells, al background, podem posar-li aquest mateix. I fins i tot, perquè es vegi una miqueta millor, podem canviar el color del text perquè ressalti una miqueta més. Anem a posar un claret i així és més evident. Depenent del contingut de la cel·la, ens convindrà més donar-li un format o un altre. Per exemple, aquí tenim uns números i ens agradaria que fossin números amb 2 decimals. El que podem fer és seleccionar-los, anar a Format, Cells i a la primera de les pestanyes a Numbers podem triar que sigui un número amb 2 decimals.
el que farà és arrodonir-nos tots els números a dos decimals. Per exemple, fem OK i veiem que ho ha convertit. Tinguem en compte que seguiran les regles generals d'arrodoniment. Imaginem que tenim un altre número, 716, i si el volem arrodonir a un sol decimal, botó dret, format cells, la pestanya number, posem que tingui només un decimal, el que farà òbviament serà arrodonir cap a dalt, perquè el segon decimal és un 6. Veiem? Molt bé. Anem a veure quines més possibilitats tenim. Des de la pròpia barra podem canviar també el número de decimals. Seleccionem, per exemple, aquesta columna i podem augmentar el número de decimals o treure'n. Anem a veure altres opcions de format. Imaginem que tenim aquí uns ingressos, és a dir, són diners, i seleccionem tota la columna, botó dret, format cells, i volem que aparegui la moneda al costat. Triem currency i fixem el número de decimals que volem i la moneda. En el nostre cas, com que tenim les opcions locals per defecte de l'euro, els de Catalunya, doncs aleshores ens apareix directament aquesta opció, però podríem triar qualsevol altra moneda. Aquí tenim per països i altres tipus de divises. El deixem amb els euros, cliquem OK i veiem que l'arrodoneix a dos decimals i posa el format de moneda. Podem fer exactament el mateix igualment des de la barra, igual que hem vist. I, igual que veiem abans, podem també treure o afegir més decimals. Tenim aquí també percentatges i podem seleccionar-los, anar al botó dret, format cells i convertir-los igualment en percentatges amb número de decimals i podem fer igualment aquesta conversió des de la barra i afegir més o treure'n decimals. Per últim, anem a canviar l'orientació del text, seleccionem aquí, botó dret, format cells i des de Alignment podem, per exemple, posar-li una orientació vertical, podem posar-lo directament a 90 graus, veiem que des d'aquí també el podem canviar, premem OK i podem ara fer una miqueta més estreta la columna. Per cert, que també podem canviar l'orientació del text igualment des de la pestanya d'Alignment. Veiem que està centrada horitzontalment i també verticalment, però podem, per exemple, dir que s'alinei cap a la part de dalt, a nivell vertical, o podem tornar-lo on estava. I ara ja tenim una miqueta més de format a la taula i les dades se veuen de manera molt més clara. Com el seu propi nom indica, un full de càlcul, a banda de per presentar dades, serveix per calcular. Anem a veure ara algunes de les fórmules més bàsiques. Tenim aquí un parell de columnes amb diferents xifres i anem a començar sumant un parell de valors. Per introduir una fórmula, el que hem de fer sempre és situar-nos a dins d'una cel·la, fer doble clic i començarem sempre amb un igual. Un cop tenim un igual, el que fem és seleccionem la cel·la primera, li donem el signe de sumar i la cel·la segona i ja tenim la fórmula que ens agradaria aplicar. Premem intro i veiem que calcula. Com que la fórmula es refereix no a valors sinó a cel·les, si canviem el valor de la cel·la, òbviament, el resultat s'actualitza. Si en comptes de 10 posem 15, veiem que automàticament canvia també el resultat. De la mateixa manera, podem fer restes, cliquem igual, totes les fórmules comencen igual, cliquem la primera cel·la, el signe de la resta, la següent cel·la i aquí tenim el resultat. Clicant sobre la cel·la més podem veure sempre aquí a la barra quina és la fórmula. Aquí a la de sota anem a veure com funciona la multiplicació, premem la primera cel·la, posem el signe de l'asterisc per multiplicar, seleccionem la segona cel·la, intro, i aquí el tenim, i per últim, per dividir, posem l'igual, la primera cel·la, el signe de la divisió, següent cel·la, i ja el tenim. També podem sumar diferents cel·les
fent servir la funció sum. Per exemple, si ens agradaria sumar tots els valors que corresponen a aquesta columna, el que podem fer és, primer aquesta cel·la, com sempre comencem les nostres fórmules amb l'igual, afegim la funció sum, dona igual si és en majúscula o en minúscula, obrim parèntesi, seleccionem els valors que ens agradaria que sumessin, tanquem el parèntesi i ens dona el resultat final. Si, per exemple, ens agradaria que sumés només el primer, el segon i el quart, en comptes d'escriure-lo així o seleccionar-lo, el que podem fer és, tenim això, seleccionem el primer parell, a continuació posem un punt i coma, seleccionem el quart, tanquem el parèntesi, li donem a Enter i el que fa és sumar només els valors de la primera, la segona i la quarta. Una eina molt útil als fulls de càlcul són les referències. Per exemple, imaginem que tenim aquestes dues columnes amb valors. Anem a introduir una fórmula per sumar els valors de la primera i la segona columna. La primera ja la tenim i el que ens agradaria és fer exactament el mateix amb els valors de sota. No necessitem introduir una a una la fórmula corresponent a cadascuna de les fileres, sinó que un cop tenim la primera, amb posar aquí el ratolí, veient que apareix una creueta, arrossegant cap a baix, el que passa és que la mateixa fórmula s'aplica als valors de sota, però com veiem, a més, actualitzant-ho a la casella que correspon. Per exemple, aquí posem C4 més D4, però en baixar a la filera número 5, veiem que posa C5 més D5, i a la sisena C6 més D6, i el mateix passa a la setena. Això no només funciona en sentit vertical, sinó que funciona exactament igual en sentit horitzontal. Per exemple, si posem una fórmula per sumar els valors de la primera filera i la segona filera, si l'arrosseguem en sortir la creueta, veiem que funciona exactament igual. C5 més C6, ara D5 més D6, E5 més E6 i F5 més F6. Això és el que se diuen referències relatives, però de vegades no ens interessa que les fórmules s'actualitzen d'aquesta manera. És en aquests casos quan farem servir el que se diuen referències absolutes o referències mixtes. Anem a veure-les ara mateix amb un exemple. Tornem al primer full i anem a copiar, per exemple, aquests valors que tenim a la segona columna, els posem aquí sota i posem per aquí, per exemple, que n'hi ha un 2% pel que ens agradaria que es multipliquessin tots aquests valors. El que faríem, per exemple, és posar aquí l'igual, seleccionem la cel·la, valor multiplicar, seleccionem aquesta d'aquí, on està el valor 2%, i tenim aquí el resultat. Què és el que succeeix ara si arrossego la fórmula? El que passa és que aquí està multiplicant el D13 per C20, però aquí està multiplicant D14 per C21, perquè el que fa és arrossegar tots els valors, totes les cel·les cap a baix. Aquí és el D15 per C22 i el mateix passa aquí. El que necessitem ara, en casos com aquests, és posar un simbolet aquí, que és el del dòlar, que el que està dient, al posar-lo davant del número, és que quan arrosseguem, aquest número, el 20, ha de romandre sempre igual. Si el posessin davant de la letra, passaria el mateix, però referit a la lletra, és a dir, que quan l'arrosseguessin cap a la dreta o cap a l'esquerra, la fórmula hauria de romandre en aquest valor sempre la mateixa. Anem a fer la prova, cliquem Enter, tenim aquí, arrosseguem novament, i veiem que ara sí, aquí estava D13 multiplicat per C20, aquí està D14 multiplicat un cop més per C20, el mateix passa a D15 i el mateix passa a D16. Això és el que se diu una referència mixta, perquè només hem posat el signe del dòlar davant del número. Podríem haver-lo posat també davant de la lletra. En aquest cas no hagués importat haver-lo posat només davant del número o davant de la lletra i del número, però el que sí que és fonamental és que estigués davant del número, perquè és el número al baixar cap a baix, a l'arrossegar cap a baix, el que no s'hauria de moure.
Anem a veure com funciona igual a nivell horitzontal. Per exemple, copiem aquests valors, els posem aquí i posem, per exemple, aquí un 2%. Doncs, diguem, aquest valor d'aquesta cel·la vull que es multipliqui per això. Si jo ara ho arrossego, passa el que succeïa abans, és a dir, que aquí tinc C12 multiplicat per I17, però aquí tinc D12 multiplicat per J17 i aquí tinc E12 multiplicat per K17. I el mateix passa aquí a la quarta. Què és el que hauria de fer jo? Doncs, igual que abans hem dit que el que volíem era que el número es quedés fixe, ara és la lletra el que ens agradaria que es quedés fixe. Posem aquí el signe del dòlar davant de la lletra, premem intro, ho arrosseguem i veiem que ara sí, tenim C12 multiplicat per I17, però tenim també D12 per I17, E12 per I17 i el mateix passa a la quarta. I insisteixo, passaria exactament el mateix si posem davant del número el signe del dòlar. El que passa és que, com a precís, en aquest cas, només necessitem que estigui davant de la lletra. Quan el signe del dòlar està tant davant de la lletra com davant del número és quan parlam de referències absolutes i quan està només davant de la lletra o davant del número és quan se sol parlar de referències mixtes. Però aquí, si per exemple poséssim el signe del dòlar davant del número també, doncs no tindria cap efecte perquè ens dona igual si s'actualitza o no el número, podem arrossegar-lo i veiem que no canvia absolutament res. Si volem conèixer quin és el terme mig, el màxim i el mínim d'una sèrie de números, tenim unes funcions que ens ajudaran a calcular-lo de manera molt ràpida. Tenim aquí, per exemple, una columna amb diferents valors i aquí anem a calcular el terme mig. El que fem és, com sempre, situar-nos i posar igual, que és com comencem totes les fórmules, i la funció que farem servir és average. La mitjana de, obrim parèntesi, seleccionem el rang de dades, el tanquem, premem intro i aquí ens dona el terme mig de totes aquestes xifres. Si volem saber quin és el màxim, quina és la xifra màxima de totes aquestes, com sempre, comencem amb un igual, posem la funció max, obrim parèntesi, seleccionem el rang de dades, tanquem el parèntesi, premem OK, i aquí veiem que la xifra superior, que és aquesta d'aquí, és la que apareix reflectida. Si per contra volem saber quin és el mínim, ens situem, premem igual, posem la funció min, obrim parèntesi, seleccionem el rang de dades, tanquem el parèntesi, premem intro, i aquí tenim el valor inferior de tota aquesta sèrie de xifres. Posem un exemple de com fer servir les fórmules condicionals. Tenim aquí un parell de columnes. En una estan les qualificacions que anotes diferents estudiants i aquí tenim la columna corresponent a la nota que trauran en funció d'aquesta qualificació. Anem a posar, doncs, la fórmula. Comencem, com sempre, amb un igual. Posem l'if, que és la funció dels condicionals, obrim el parèntesi i el primer de tot anem a posar la condició. Diem, si el contingut de la cel·la és menor que 5, punt i coma, què és el que succeirà? Ara el que posem és el que succeirà si es compleix la condició. Si el contingut de la cel·la és menor que 5, haurà d'aparèixer la qualificació suspens. Posem un altre punt i coma i posarem què és el que succeirà si no es compleix la condició. Si el contingut de la cel·la no és menor que 5, posarem aprovat. Premem el botó intro i veiem aquí el resultat. Repassem el contingut de la fórmula. Si, if, el contingut de la cel·la és menor que 5, punt i coma, què passa si és així? Suspens
i punt i coma. Què passa si no és així? Aprovat. Com sempre, podem arrossegar la nostra fórmula i veiem que funciona correctament. Això és un exemple senzill de condicional, però podríem aconseguir que amb una fórmula condicional, a banda de qualificar-nos una nota com a aprovat o suspens, es digués a més si és un notable o és un excel·lent? Doncs sí, és possible, perquè podem posar fórmules a dins d'altres fórmules i d'aquesta manera podem posar fórmules condicionals a dins d'altres condicionals. Veiem un exemple. Esborrem això d'aquí i comencem. Posem l'igual, funció if, si, primera condició. Si el contingut de la cel·la és menor que 5, punt i coma, voldrem que aparegui el missatge suspens. Això el tenim clar. Fins ara tot és igual que en l'exemple anterior. Però què passarà si és un 5 o superior? Doncs, punt i coma. Segon if, si el contingut de la cel·la és inferior a un 7, aleshores el missatge que haurà de sortir serà aprovat. Posem un altre punt i coma i un altre condicional. I què passarà si el contingut de la cel·la és inferior a un 9? Doncs si és inferior a un 9, haurà de sortir notable. I per últim, si no és inferior a un 9, haurà de sortir excel·lent. Tanquem el primer parèntesi, segon parèntesi, tercer parèntesi. Arrosseguem a veure si es compleix. Efectivament, veiem que les notes es corresponen amb les qualificacions. Repassem la fórmula. Està clar que si la qualificació està per sota del 5, l'alumne estarà suspens. Però, i si no és així? No està per sota del 5, però està per sota del 7. Si està per sobre del 6 i està per sota del 7, serà que està entre el 5, 6, això és un aprovat. I què és el que passa si no està ni per sota del 5 ni per sota del 7? Tenim dues opcions. O està entre el 7 i el 9, i aleshores és un notable, o està igual a 9 o per sobre del 9, que seria un excel·lent. Aleshores, si és menor que un 9, seria un notable, i si ja no és el cas, forçosament ha de ser-hi un excel·lent. Estem veient tota l'estona exemples de condicional amb text. Per això, cada vegada que volem que la fórmula insereixi un text, el posem entre cometes, però això no és necessari quan treballem amb números. Anem a veure un exemple. Imaginem que tenim diferents venedors, unes xifres de vendes al mes que fan, i aquí el seu sou base. Imaginem que els oferim l'oportunitat d'aconseguir un plus en el cas de que vendin més de 20.000 euros. I el sou total serà el sou base més el plus. De moment, encara que és la suma de tots dos, com que no tenim el plus, doncs la xifra del sou base és la mateixa que la del sou total. Anem a posar doncs la fórmula per a calcular el plus. Diguem, if, si les vendes són superiors a 20.000, aleshores s'ha de multiplicar el contingut del sou base pel plus, punt i coma, i si no, el plus serà 0, no obtindran cap plus. No posem cap cometa perquè no és necessari, són números. Premem intro i ja el tenim. Les vendes estan per sobre de 20.000 euros en el cas d'empar? Sí, perquè ven 40.000 i pico. Doncs aleshores tenim un plus de 20 euros. Aquí veiem que ja s'ha afegit. I ara haurem d'arrossegar la fórmula perquè s'apliqui a la resta de venedors. Què és el que haurem de fer abans? Doncs, com que el plus està a una casella fixa, haurem de posar la referència absoluta o mixta, en aquest cas, per poder arrossegar-li. Premem intro i ara ja arrosseguem sense por, veient que s'aplica correctament,
no té cap plus, no té cap plus, i aquí estan els seus totals. Fins ara hem vist el cas de condicionals senzilles en què només necessitem que es doni una condició, però podem trobar-nos el cas de supòsits en què necessitem confirmar si es compleix més d'una condició. Anem a veure amb un exemple. Per exemple, tenim diferents candidats per a un lloc de feina i tenim aquí part del seu currículum, tenim si tenen o no grau superior i si parlen o no anglès. Veiem que la situació de cadascun dels candidats és diferent i aleshores, per avaluar-lo, anem a posar la fórmula. És apte per al lloc de feina, sí o no? Comencem, com sempre, amb un igual, posem l'if i diguem necessitem tant que tingui el títol de grau superior com que parli anglès. Aleshores, la condició és doble i hem de posar and, totes dues. Que aquesta cel·la sigui sí, l'hem d'escriure exactament igual que està, i que aquesta cel·la sigui sí. Si es donen les dues condicions, and, la una i l'altra, aleshores podrem considerar-lo apte. I si no es donen, aleshores serà no apte. Tanquem el parèntesi i veiem que aquest té el grau superior i parla anglès, és apte. Però a veure com s'aplica la resta. Clara té grau superior, sí, però no parla anglès, no apte. Guillem no té el grau superior ni parla anglès, per suposat és no apte. Llúcia no té el grau superior, però per contra sí que parla anglès, però necessitem les dues, no és apte. I Enric té el grau superior i parla anglès i per això el considerem apte. Anem a veure ara un supòsit diferent. Imaginem que tenim diferents candidats i tant es fa si parlen anglès com si parlen alemany. Les dues serien bones. Pot ser una o una altra o les dues, cap problema. Aleshores, anem a veure com fem la fórmula. Com sempre, comencem amb un igual i if, si, en comptes de posar and, com posàvem abans, perquè necessitaven que es compliren dues condicions, ara tant es fa que es compleix una com que es compleixi l'altra. Posem or, tant si aquesta és igual a un sí, com si aquesta és igual a un sí, aleshores, si bé una és sí o l'altra és sí, serà considerat apte. I si no, serà considerat no apte. Tanquem el parèntesi i veiem que dona igual que no parli alemany, perquè com que parla anglès i qualsevol de les dues es va bé, és apte. Alicia és apte. Arrosseguem. Què passa amb Marcel? No parla anglès però parla alemany, qualsevol de les dues es va bé, és apte. Beatriu no parla anglès ni parla alemany, aleshores, com no compleix ni una condició ni l'altra, no és apte. Raquel parla anglès i parla alemany, no passa res, compleix les dues, amb una ja bastava, però com que té les dues, millor encara, però és apte igual que la resta dels seus companys. I Mateu, per altra banda, parla anglès però no parla alemany, no passa res, aunque parli una de les dues llengües, ja podem considerar-lo apte. Abans hem vist com, fent servir fórmules condicionals, podíem adjudicar a cada qualificació la nota que li corresponia. Anem a veure com se pot fer d'una manera més senzilla fent servir les fórmules de consulta o de cerca. Tenim aquí un cop més un llistat, una columna, amb diferents qualificacions d'estudiants i aquí tenim la columna a la que hauran d'aparèixer les notes corresponents. Aquí, més a sota, tenim un quadre, una graella, on estan les correspondències.
Quan fem nosaltres una graella d'aquestes, és molt important que col·loquem les quantitats numèriques així, és a dir, a la part de sota hauran d'estar les quantitats superiors i de manera ascendent hauran de disminuir els números. Anem a passar ara a la fórmula. Comencem com sempre, amb un igual, i la funció en aquest cas és lookup, és a dir, buscar, consultar. I diguem, el que vull és que busques el contingut d'aquesta cel·la, punt i coma, aquí, a aquesta columna, punt i coma, i em diguis quina nota li correspon segons aquesta columna. Tanquem, premem intro, un aprovat. Ara el que farem serà arrossegar-lo, però clar, abans d'arrossegar-lo, hem primer de fixar les referències absolutes o mixtes que corresponen a la graella de sota. Premem Enter, ja les tenim, i ara sí ja podem arrossegar sense cap problema. Veiem que es corresponen, és tot correcte, i ens ha funcionat. Es pot ser més senzill que fent servir condicionals. Però què passaria, per exemple, si ara tinguéssim una nota inferior, posem per cas un 4,99, que està per sota dels valors que apareixen aquí? Doncs, òbviament, com no apareix, si arrosseguem la fórmula, ens donarà un error perquè no pot trobar-lo. Com podríem solventar això? Tenim dues opcions. O canviem la graella i afegim el nou valor, o, per exemple, podem integrar una fórmula condicional a la de cercar o consultar. Com ho fem? Doncs ja tenim aquí la fórmula de cercar o consulta, així que ens situem al començament i posem if, si el valor de la cel·la està per sota del 5, la nota que li correspon és insuficient. I si no és el cas, el que ha de fer és buscar el valor aquí, per posar-li el que li correspongui. Tanquem el parèntesi i veiem que funciona correctament. És a dir, el valor de la cel·la és menor que 5, aleshores és un insuficient, i si ho arrosseguem cap a dalt, no altera els resultats en absolut, perquè aquí el valor de la cel·la no és menor que 5, no és insuficient, i el que fa és cercar aquí les notes per posar-li la qualificació que li correspongui. Si posem fins i tot aquí, per exemple, canviem la qualificació que en té, que té un 8,50, i posem un 2 amb 10, veiem que s'actualitza i que funciona sense cap problema. Els fulls de càlcul ens proporcionen una gran quantitat de fórmules i de funcions amb propòsits molt diferents. Anem a veure ara un recull d'algunes que ens poden ser molt pràctiques. Suposem que tenim aquí un llibre amb alguns resultats corresponents al gener de 2013, febrer de 2013 i març de 2013. I ens agradaria fer un petit recull del que va ser aquest trimestre. Aleshores, el que podem fer és començar posant una fórmula que ens digui automàticament quina és la data d'avui. Per això ens situem a la cel·la, cliquem com sempre igual, posem today, obrim parèntesi, el tanquem i ens donarà la data d'avui automàticament. Si l'obrirem demà, ens sortiria la data de demà. Anem a veure ara una altra possibilitat. Estàvem dient que el que estem intentant fer en aquest full és un recull del que apareix als altres tres fulls. Aleshores, aquí per exemple on posa més, ens agradaria que posés mes de gener, febrer i març, tal com que apareix aquí, al mes de cadascun dels diferents fulls. Doncs el que hem de fer és senzillament prémer igual i anar directament a la cel·la que volem que es reprodueixi. Cliquem Enter i veiem que posa gener, el mateix que posa aquí. Es reproduiria exactament qualsevol cosa que estigués aquí. Si és un número, posem per exemple un 4, i venim aquí, veiem que ara posa un 4. Però, seguint amb el nostre exemple, tornem a gener, segueix aquí, ara aquí posarem el mes corresponent al següent full, i aquí el mes corresponent al mes de març. Al full de març, perdó. Ara imaginem que el que voldríem
és que aquests noms sortiren en mayúscules. Doncs el que hauríem de fer és, senzillament, posem aquí, posem la funció upper, obrim el parèntesi, tanquem el parèntesi, intro, i ja el tenim. Fem el mateix aquí, upper, obrim el parèntesi, la cel·la que estem reproduint queda dins del parèntesi, tanquem, i aquí està. I al mes de març, el mateix. Upper, parèntesi, i tanquem parèntesi, i ja el tenim. D'acord, ara el que ens agradaria és reproduir el total de vendes. Bueno, doncs fem igual que hem fet a les caselles dels mesos. Venim aquí, igual, el total de vendes de gener és aquest, aquí, el total de vendes corresponent a febrer és aquest, i aquí el total de vendes corresponent al mes de març és aquest. I ara suposem que el que volem és reproduir la mitjana d'unitats venudes. Aleshores, comencem per gener, anem al febrer, i finalment anem al març. Suposem que ens agradaria que s'arrodoniren aquestes xifres en tants decimals. Ja hem vist que amb el format de la cel·la podríem reduir o podríem triar el número de decimals que s'agradaria que apareguessin o aquí també directament des de la barra. Però el podem fer també amb una fórmula. Si cliquem aquí i posem round, obrim parèntesi, i després de la cel·la que estem reproduint posem punt i coma i el número de decimals que s'agradaria que sortiren, per exemple, el volem amb un decimal, posem un 1, tanquem parèntesi i intro i veiem que s'ha arrodonit a només un decimal. Anem a fer aquí la prova i anem a posar, per exemple, que fos amb 2 decimals i aquí que fos amb, doncs, per exemple, 4 decimals. I veiem que ha quedat exactament així. Per cert, que, com acabem de veure, podem operar amb fórmules i funcions no només a dins del mateix full, sinó també en relació a altres fulls i llibres fins i tot. Per exemple, anem a copiar aquí el nom dels venedors, els posem aquí, i anem a sumar, per exemple, les vendes de cadascun dels venedors als diferents fulls. Veiem, per exemple, posaríem funció sum i obriríem parèntesi, aniríem al mes de gener, la venda corresponent en part del mes de gener, punt i coma, aniríem a la del mes de febrer, punt i coma, i aniríem finalment a la del mes de març, tancaríem el parèntesi, li donaríem a intro, i aquí ens faria la suma directament. Podríem fer-lo no només en la funció de suma, sinó també a la de mitjana, condicionals, qualsevol fórmula o funció pot operar entre diferents fulls o llibres. Ara, una vegada ho hem fet, només ens cal arrossegar la fórmula i ja veiem que s'aplica a tots els venedors igual. Al començament del tutorial ja hem vist com podien donar format a les cel·les i al seu contingut, però també podem fer dependre aquesta formatació de determinades condicions. Anem a veure alguns exemples. Tenim aquí un quadre amb qualificacions, notes, corresponents a determinats alumnes, a determinats estudiants. Doncs, per exemple, anem a posar que qualsevol de les qualificacions que estigui per sota del 5 ens aparegui en un color vermell. Per això, primer de tot, seleccionem, anem a Format, Conditional Formatting, i aquí, a la condició, posem que si el valor de la cel·la és inferior, less than 5, volem que se li apliqui el següent estil. Venim a els efectes de font i agafem aquest color vermell, li donem a OK, cliquem OK, i com veiem, automàticament apareixen. Si jo ara canviés el valor d'alguna cel·la, es respectarien igualment les regles de formatació. Posem, per exemple, aquí un 4 i veiem que també surt en color vermell. Anem a posar un exemple diferent. Diguem ara que seleccionem aquí
i diguem que tots els valors que siguin insuficients, a totes les cel·les que apareguin insuficient, doncs se li aplica un format especial. Anem una altra vegada, format, conditional formatting, i diguem que quan el valor de la cel·la sigui igual a insuficient, i el posem entre cometes perquè es tracta de text, aleshores li aplicarem el següent estil. Posem, per exemple, que el fons aparegui de color vermell. Cliquem OK, cliquem OK i veiem que s'aplica. Anem a veure un tercer exemple ara. Per exemple, traiem la formatació condicional que teníem posada aquí, seleccionem Format, Conditional Formatting i la traiem, cliquem OK, i ara el que direm és que qualsevol d'aquests valors que estigui per sobre de la mitjana tingui un color i els que estiguin per sota tinguin un altre. Doncs, un cop seleccionat, anem a Format, Conditional Formatting i diguem, quan el valor de la cel·la és menor que, i seleccionem la cel·la en qüestió, la mitjana, cliquem i tornem. Quan sigui menor, aleshores li aplicarem, per exemple, el color, doncs posem-li un blau. I quan sigui més gran, quan sigui greater que la mitjana, la tornem a seleccionar, doncs que se li apliqui, per exemple, doncs un color taronja. Diem, donem OK, estan les dues condicions assenyalades, com podem veure, premem OK i veiem que efectivament tots els números que estan per sobre de la mitjana apareixen en un color i tots els que estan per sota del 5,45, que és la mitjana, apareixen en color blau. Els fulls de càlcul també ens ofereixen la possibilitat de crear gràfics per presentar les nostres dades de manera més visual. Posem, per exemple, aquesta taula. Veiem que apareix el nom dels nostres alumnes, els seus cognoms i la seva qualificació. Ens agradaria representar en un gràfic de columnes quin és el nom de l'alumne i quina ha estat la seva qualificació. Com ho podem fer? Doncs primer hem de seleccionar la columna dels noms, premem el botó Control i seleccionem la columna de les qualificacions. Un cop les tenim seleccionades, anem aquí a la icona de Chart, gràfic, i en principi podem triar entre diferents tipus, però anem a agafar el de columnes que sembla el més adient per al tipus de dades que volem presentar. Podríem donar-li ja a finalitzar, però anem a donar-li una miqueta de format. Per exemple, anem a posar-li un títol. Podríem posar, per exemple, notes del primer trimestre i ara posarem que al eix de les X posi alumne i aquí aparegui el rètol de nota. Li donem ja a finalitzar i aquí surt, com veiem, el resultat en la representació gràfica. Si volem, podem fer canvis, com per exemple, fer un clic aquí i podríem canviar, per exemple, la font. Podríem posar-li una altra, si volem, doncs per posar un exemple aquesta d'Ubuntu i fer-la més petita, si no caben ben bé, o fins i tot doncs, podem canviar la posició. Aquí el posaríem, per exemple, així, si volem. Li donem a OK i veiem com surt aquí. Cliquem fora i ja el tenim. Anem a posar ara un altre exemple, un altre tipus de gràfic. Tenim, per exemple, aquí unes dades de vendes corresponents al primer semestre. Veiem aquí els mesos i quin percentatge de vendes ha correspongut a cadascun d'aquests mesos. Com podem fer el gràfic? Doncs seleccionem la columna dels mesos i la del percentatge de vendes i ens anem una altra vegada a la icona de gràfics. Per aquest tipus de dades, doncs pot ser les més adients, el gràfic més adient és aquest que se diu de sectors o de tarta i podem triar qualsevol dels models que tenim aquí. Anem a triar, per exemple, doncs aquest. Li podem donar un aspecte una miqueta més atractiu, com per exemple aquest en 3 dimensions, i passem endavant, anem a posar-li un títol, com podria ser vendes del
primer trimestre i li donem a finalitzar i ja el tenim. Aquí el tenim amb totes les dades corresponents a cadascun dels mesos en diferents colors, molt gràfic, molt visual, i és una manera de que la persona que ha de consultar el full de càlcul pugui, d'un sol cop de vista, fer-se una idea genèrica, una idea general dels resultats i de les dades. Als fulls de càlcul, quan estem fent servir gran quantitat de dades, és molt interessant que puguem filtrar-les per trobar només aquelles que ens interessin. Així, per exemple, aquí tenim una taula a la que apareix el nom de diferents clients, quantitats de facturació i a quin municipi corresponen. Aleshores, el que podem fer és ens situem a dins de la taula i per afegir un primer filtre anirem a Data i a Filter anem a posar un autofilter i aquí veiem que a les capçaleres de les columnes ens apareix un desplegable. El que anem a fer és que a municipi, per exemple, anem a triar que només apareguin els resultats de Barcelona. Cliquem OK i ja veiem que s'han filtrat. Podem afegir més filtres sobre aquest primer filtre, per exemple, i situant-nos sempre a dins de la taula, ens posem a Data, Filter, Filtre estàndard, i veiem que tenim ja un primer filtre, que és el que hem aplicat, i podem afegir més. Podem afegir també un segon filtre alternatiu amb l'or, però anem a afegir un que coincideixi amb l'altre i podríem dir, per exemple, que la facturació ens agradaria que fos més gran que, podem triar un valor, però podem afegir-lo manualment, diguem que, per exemple, ens agradaria que fos més gran que 10.000 euros. Si premem OK, veiem que efectivament filtra només aquells resultats que s'interessen. Amb aquests dos filtres posats podem jugar, per exemple, al municipi, podem dir que ara ens interessa, sabent aquest filtre, havent posat aquest filtre de la facturació superior a 10.000 euros, ens agradaria veure els resultats de tots els municipis. Premem OK i ja que els tenim. I aquí directament, si volem treure el filtre que hem posat, doncs igual on havien estat abans, al filtre estàndard, podem treure'l en qualsevol moment, posem None, OK, i si volem treure també els desplegables de les capçaleres, doncs directament des de Data, Filter, podem treure el check d'autofilter i desapareix i tenim la taula tal com ens l'havíem trobat abans de començar.